Les ADF, les agrupacions de defensa forestal, són entitats sense ànim de lucre formades per propietaris forestals, els ajuntaments, els municipis del seu àmbit territorial i voluntaris. Aquestes associacions tenen com a finalitat la prevenció i la lluita contra els incendis forestals. A la Garrotxa hi ha diferents ADFs agrupades per territoris i es coordinen a nivell comarcal a través de la Federació d'ADF Garrotxa. Els propers dies, les persones compromeses amb la protecció del patrimoni natural tenen l'oportunitat d'introduir-se en el món del voluntariat forestal de la mà del Secretariat d'ADF de Catalunya i la Federació d'ADF Garrotxa, que amb el suport del Consell Comarcal organitzen el curs de formació bàsica per a l'obtenció del carnet verd per a nous voluntaris d'ADFs. Per a realitzar aquest curs inicial cal tenir més de 16 anys. L'obtenció del carnet verd obre la porta a realitzar tasques de suport, logística i prevenció d'incendis, com vigia o tasques de desforestació, entre d'altres. S'ensenyarà sobretot legislació, cartografia, comunicacions, EPIs, sistemes de treball, com manejar les eines, no? Sobretot de treball forestals, que és la feina que fan els carnet verds, sobretot mirar que els nostres boscos siguin nets, que les pistes forestals siguin transitables pels camions o bombers i pels nostres vehicles, perquè en cas que tinguéssim un incendi a la comarca doncs puguem arribar amb les màximes garanties possibles. El curs es celebrarà els propers dissabtes 5 i 19 de maig a les instal·lacions del Consorci de Medi Ambient i Salut Pública de la Garrotxa, a Olot, de 9 a 1 del migdia. Aquesta formació és el primer pas per ser voluntari d'una ADF. Un cop superat el curs, els nous voluntaris s'hauran d'inscriure a l'associació del municipi corresponent. El curs és gratuït i les places són limitades. Els interessats trobaran més informació a la pàgina web del Secretariat d'ADF de Catalunya.